Hola, què tal? Soc la Núria de la màgia dels llibres i avui us porto un booktag diferent i per mi molt entretingut, que és el booktag del viatger. Si m'apassiona la lectura, no és menys cert que m'encanta viatjar. Aleshores, barreja literatura i viatge és quelcom que sempre faig, ja que quan viatjo acostumo a fer carregada de llibres. Normalment amb digital, per això tinc aquí el meu llibre electrònic, perquè normalment és ell qui m'acompanya ple de llibres, però també amb llibres físics, per què no? Aquests són alguns dels llibres que sortiran en el booktag per diferents raons. Comencem. La primera pregunta diu, llibre que hagis comprat durant un viatge. És cert que quan viatjo sol comprar llibres allà on vaig, però si n'hi ha un que m'ha fet gràcia portar-vos és el llibre de la cuina vikinga que vaig comprar durant el meu viatge a Noruega. És un llibre de receptes de cuina, dels vikings, però a més hi ha una miqueta d'història de lo que feien i de com ho feien, vull dir, amb uns gravats força interessants, apartat de la sopa, sopes de cebolles silvestres, sopa d'espinacs, sopa vikinga de remolatxa. He de dir que la majoria de plats es poden fer aquí tranquil·líssimament, arenque del Báltico frito, arenque abierto, arenque, les arengades aquí arriben i es troben, aquí tenim amb recetes en salmó, en bacallà, no sé, és un llibre que em va fer molta gràcia. M'agrada molt cuinar, em relaxa cuinar i aleshores pues, he fet alguna de les receptes amb bastant bon resultat. Per exemple, aquest poll a la parrilla con hierbes i miel queda molt bo, o una compota que ja no sé ben bé a on, que es fa amb poma i bacon, que també surt molt bona. I bueno, no sé, m'agrada cuinar, Noruega és un país que em va encantar, la cultura vikinga em crida molt l'atenció i no em vaig poder resistir a comprar el llibre de la cuina vikinga mentre visitava el Museu dels Vikings. La segona premissa diu, un llibre ambientat en una ciutat que t'agradaria visitar. Hi ha molts llibres ambientats a diferents ciutats que no he vist i que m'agradaria visitar, perquè ja he dit que viatjar m'apassiona, conèixer ciutats, països i llocs és una cosa que m'agrada moltíssim, però m'he decantat per un altre dia antic per diverses raons. Primera, està situat a Lisboa, ciutat que no conec, no conec Portugal en general, no conec el país veí. És un país que tenia que haver anat a visitar aquest estiu, que per raons òbvies no ho he pogut fer, i que no, seran els propers viatges que faré perquè és que el tinc en ment. Però a més he portat aquest llibre perquè està escrit per en Sebastià Benasà, que és un dels autors que en aquests moments a mi més m'agraden. Els que soleu passar pel blog ho sabeu, tinc ressenyat la majoria de llibres del Sebastià. I aquí ell barreja tres de les seves grans passions. Jo dues, la lectura amb la ciutat de Lisboa que vull conèixer amb ell, bueno, poder també tres. I ell barreja Portugal, Lisboa, que és un país que a ell l'apassiona, segons ell Lisboa és la ciutat més bonica del món, amb la novel·la negra, que és un gènere que ell cultiva amb gran habilitat i que li agrada, però a més fa un petit homenatge a Roberto Bolaño, que per ell és el millor escriptor del món. Ell en aquí barreja tres passions i he portat aquest llibre per tres raons, si voleu. Primera, vull conèixer Lisboa, m'agrada molt la novel·la negra i el tia és un dels meus autors preferits. La següent pregunta diu, un llibre que no portaries a viatge. He portat aquest del Domingo Villar, El último barco, com podria haver portat qualsevol altre. Jo de viatge me'ls enduria tots, però per raons òbvies, llibres d'aquest volum no me'ls emporto, perquè prefereixo portar molts llibres primers o, com he dit abans, carregar el llibre electrònic i endur-me molta lectura que no pas tenir que sacrificar llibres per només endur-me'n un d'unes 700 pàgines. No, aquests llibres me'ls guardo per llegir a casa i m'emporto llibres més lleugers de tamany, no de contingut, això ni m'ho miro quan viatjo, m'emporto el que en aquells moments tinc ganes de llegir. I he agafat aquest perquè és un dels que tinc a la pila de pendents, que vull llegir en breu perquè ja he llegit les dues anteriors entregues i m'agraden molt, per la qual cosa vull tancar la trilogia del Domingo Villar,
I, bueno, ha sigut aquest com podria haver sigut qualsevol altre llibre d'aquest tamany. Aquest exactament té 600... 700, 705 pàgines, 707, 707 pàgines. I ja dic, i és per raons de logística, de pes, que no me'ls emporto, perquè per gust i ganes jo me'ls enduria tots. Un llibre ambientat en l'últim país que has viatjat. En aquest cas va ser Itàlia, l'estiu passat, vaig estar a Florència, i m'he de cantar per l'amiga genial de l'Elena Ferrante, perquè és l'últim llibre que he llegit que transcorreixi a Itàlia, en aquest cas a Nàpols. Forma part de la saga de les dues amigues. Jo només he llegit aquest primer llibre, m'ha agradat, no tant com esperava, però m'ha agradat, i penso seguir llegint la saga. Ferrante té una narrativa interessant que m'agrada, amb la qual cosa, bueno, com sempre, al final us deixaré els enllaços a les ressenyes del blog. Qui vulgui recuperar-les allà la trobareu, aquest està ressenyat. I bé, ambientat a Itàlia, perdoneu, m'estic quedant sense veu, en aquest cas a Nàpols, l'amiga genial de l'Elena Ferrante. Em pregunten per l'autor preferit per la norma de viatge. No en tinc. M'és igual. Qualsevol llibre que vulgui llegir és susceptible de que vingui amb mi. Però com que quan viatjo aprofito també per llegir molta novel·la juvenil, perquè m'agrada la novel·la juvenil i m'agrada saber què es cou en el món de la gent jove, una de les autores que més vegades m'ha acompanyat és la Care Santos, precisament. Aquí us porto Verdad, també us deixaré la portada perquè la pugueu veure, jo no el tinc en físic, que em va acompanyar l'estiu passat, Verdad, jo no m'ocupada. Els dos llibres de la Care van venir amb mi a Florència, me'ls vaig llegir junt amb altres, però sí que la Care Santos, perquè té una novel·la juvenil que a mi m'agrada molt, perquè a mi m'agrada molt la Care Santos, i la seva novel·la juvenil crec que és fantàstica, és de les autores que més vegades m'hi han dut de viatge. Preferida per viatjar? No, no, no tinc preferències en aquest estil. Però ja que havia de dir una, doncs, he decidit que la que em va acompanyar l'estiu passat i la que més vegades m'ha acompanyat, la Cari. Un llibre ambientat en un país que t'agradaria visitar. També n'hi ha molts, però si hi ha un país que tinc moltíssimes ganes de veure, és una petita illa que tenim al nord d'Europa, Islàndia. Aleshores m'he decantat per La sombra del miedo, que passa precisament a Islàndia. No sé si ho podeu veure, ho acosto al màxim possible. Aviam, posa Islàndia negra 1 perquè es forma part d'una saga. Crec que seran 4 llibres. A mi aquest, sincerament, no em va acabar de convèncer. Vaig trobar que és un llibre que no passa grans coses, no m'extenc perquè no es tracta d'explicar-vos els llibres, sinó de relacionar-vos amb el que diu el TAC. Soc una mica massoca i suposo que sí que donaré una oportunitat al segon volum, més per res perquè és el que us dic, a mi els països nòrdics m'encanten, Islàndia és la meva perdició, tinc moltíssimes ganes d'anar-hi, i aleshores veure aquells paisatges nevats, aquells allaus de neu, aquell fred, això em pot, i com que això em pot, tot i que La sombra del miedo, si voleu recuperar la ressenya és en el blog, no em va acabar d'entusiasmar, suposo que sí que donaré una oportunitat al segon volum, a veure si m'enganxo a la sèrie. I per acabar, un llibre que porti la paraula viatge en el títol. Aquí tirem de clàssics. Per una banda, un clàssic de tots els temps, El viatge al centre de la Terra, del Julio Verne. És un llibre que pertany a una col·lecció que era del meu fill. Però és un llibre que jo vaig llegir de molt joveneta, també. I l'altre és El viatge a l'Alcàrria, del Camilo José Cela. També és un llibre que vaig llegir fa molts anys, que em va agradar força, tot i que Cela era molt Cela. A mi hi ha hagut llibres de Cela que m'han agradat molt, i precisament aquest, El viatge a l'Alcàrria, m'ha encantat. Un altre llibre que lògicament he llegit són Els viatges de Gulliver, però no el tinc a casa, no el tinc. L'he llegit...
però no, en aquests moments no el tinc a casa, per raons mil no hi és. Però aquests dos sí, aleshores, bueno, poso un de cada, un de caire més juvenil, si voleu, jo crec que és per totes les edats, Verne és atemporal completament, Viaja al centro de la Tierra i Viaja a l'alcarria del Camilo José Cela. Doncs fins aquí els llibres i els viatges. Espero que us hagi agradat el BookTag. Us deixo al final, com sempre, la relació de tots els llibres. Molts d'ells estan en el blog ressenyats. Us deixaré també l'enllaç al blog. Si anant al meu perfil el trobareu, hi ha un enllaç en tots els enllaços a les ressenyes que hi ha al blog, per si algú les vol recuperar. Moltes gràcies per haver arribat fins aquí i fins la propera. Thank you.